Sospechoso número 3, dese la vuelta. Y ahora cante el Only You. No sé jo, no sé. Ai, hola! Benvinguts al meu canal. Quin canal? El canal, en general, perquè este canal ho abarca tot. M'heu enviat moltíssimes preguntes, dubtes i n'hi ha una necessitat de com se fica una beca universitària, perquè les altres beques les dona el Ministeri. Vos vaig ensenyar, és molt fàcil. Seguiu-me. Això és una beca, ¿vale? I no té més misteri que això. Té una cara i dins té una altra. Aplicant la lògica, que vosaltres ja sou gent de dret en totes les lletres, lo lògic seria dir pues, que se veja cartel 1 i cartel 2. Quina és la complicació? L'àngul d'obertura. Clar, si tu tens un cos xicotet, com és el meu cas, pues en què abriga un poquet dona igual. Però n'hi ha gent que té un cos més gran, entonces té que obrir més. Així no, perquè això és el que us passa a la majoria. És buscar un punt en el que això no se fa un bolígraf, se vegen bé les dos d'això i que vos pense per darrere en la mateixa gràcia que me penja a mi. És molt fàcil, ¿vale? O sea, si heu pogut aprovar penal i dret internacional privat, jo crec que això passeu s'embarca. Per favor, que no vos caiga per baix del melic, important. 4 dits per dalt del melic, això ja és un bon tamany, ja t'ho dic. Però bueno, a lo que anem, la beca higiene. Que se veja una, que se veja l'altra i... Veu? És molt fàcil, sí que és molt fàcil. Si és que n'hi ha gent per ahí. Jo he fet enginyeria i mira on estic. Youtuber. Bueno, vos dic que tinc una roda de coneixements.